marxarem llargues columnes pels camins de fe. Un any més arriba el 25 d'abril, Diada del País Valencià, i un any més hem d'omplir els carrers i les places per alçar-nos contra la situació que vivim arreu dels països catalans. Avui més que mai veiem que els límits de l'autonomisme tanquen les portes a qualsevol canvi estructural al País Valencià. Per això cal posar fi a la desmobilització als carrers. Cal reafirmar que l'organització és la clau de la victòria. Cal que estenguem la desobediència a cadascun dels àmbits de les nostres vides, en què el capital i el patriarcat ens exploten i ens oprimeixen. Avui, com ahir, el projecte de sobirania al País Valencià es diu Països Catalans. És l'hora del jovent. Alcem-nos. Organitzades som la clau de la victòria.